Doncs la situació a la que volia referir-me és la d'una noia d'uns 30 anys que va consultar a urgències de l'ambulatori, en aquest cas la vaig atendre jo, i estava molt, molt neguitosa. La consulta de fet era perquè estava tan neguitosa que necessitava alguna cosa perquè l'ajudés. Un cop la vaig atendre, revisant la història clínica, vaig veure que no era la primera vegada que consultava per la mateixa sintomatologia. Hem de dir que durant el confinament, que en la situació de pandèmia que estem vivint, la consulta per crisi d'ansietat és més freqüent que en situacions normals, però que vingui una persona 3 o 4 vegades, hi havia 3 assistències, pel mateix malestar, per la mateixa inquietud, em va fer pensar que potser hi havia alguna cosa més. I entre les coses que ens poden posar molt neguitosos a tots, però a les dones d'una manera específica, és estar vivint la situació de violència masclista. D'entre de les situacions de violència masclista, la que aquesta noia estava vivint era que la seva parella doncs, l'agredia i hi havia una situació de moltíssima tensió en el domicili. En lo recent no hi havia hagut una agressió física, per això ella no consultava per un dany que nosaltres poguéssim observar i curar en el cas adient, però sí que estava vivint una situació de molta tensió, ella i la seva criatura. Parlar d'això va aclarir les coses, ens va fer comprendre millor la realitat que ella estava vivint, la patologia que estava presentant i també poder dirigir els recursos als que poder-la adreçar d'una manera més concreta i més encertada. Per tant, les dones que viuen situacions de violència masclista, es presentin en forma d'ansietat o ens presentin en forma de lesions o ens presentin amb el malestar que s'hi associï, que són diversos, poden tenir en l'ambulatori doncs, un recurs d'ajuda per explicar el que està passant i per trobar doncs, possibles solucions. Les usuàries no tenen cap dificultat a parlar d'això. Se'ls hi pregunta i responen a vegades. Poden dir-te no i no ho permetria i tots estem d'acord, o poden dir-te ara no però m'ha succeït en una altra ocasió, o poden dir-te efectivament el que està passant és això, segurament no amb aquest to neutre, sinó amb un to de, doncs, a vegades de plor o de preocupació, però no és difícil que l'usuària respongui, és més difícil que el professional ho tingui present. Planta cara a la violència masclista. Nosaltres t'ajudem.